per segon any consecutiu, més de 300 activistes vinguts de diferents municipis van marxar des de Sant Feliu de Codines fins al centre de cria d'animals per la vivisecció Isokimen, situat a les afores de la localitat. Els activistes van ser convocats per les organitzacions Igualtat Animal i Ecoanimal en una marxa reivindicativa que va reclamar la fi de l'experimentació amb animals, una ciència ètica i el tancament de cria d'animals. Realitzem aquesta marxa aquest bebè per alçar la veu en nom dels 100 milions d'animals que pateixen i moren cada any en laboratoris d'arreu del món. Realitzem aquesta marxa, aquest negoci de lucre a costa del patiment, perquè som el moviment de drets animals. Realitzem aquesta marxa perquè alçar la veu en nom dels animals indefensos és més noble que lucrar-se a costa del seu patiment. Durant la jornada, els manifestants van recórrer els carrers de la localitat, portant pancartes i cartells amb imatges d'animals víctimes de l'experimentació i missatges demanant la fi de la vivisecció. També es va recordar el simbolisme d'aquesta marxa, rememorant el rescat de 36 beagles el 2011 per part de simpatitzants anònims d'Igualtat Animal. Aquests 36 individus haurien estat destinats a la vivisecció de no haver estat rescatats d'allà. No obstant això, avui tenen una vida plena i molt diferent a la dels centenars d'animals que cada any són criats en aquestes i altres instal·lacions i acaben sent utilitzats, torturats i matats en diferents laboratoris de l'Estat espanyol o d'altres països. Aquesta demostració en contra de la tortura i la matança d'animals als laboratoris, així com la petició de la recerca d'alternatives, ve a reforçar el rebuig generalitzat de la societat cap a aquest tipus de pràctiques, ancorades en la inèrcia de la ciència, la cultura i l'educació. Perquè penso que hi ha altres ciències per experimentar amb medicaments, amb el que sigui, no fa falta acabar amb animals, perquè tots tenen dret a viure. Estan en contra de la manifestació perquè no volen que la gent perdi la feina aquí al poble, però no són conscients de lo que passa en el criadero i en els laboratoris, no són conscients de res la gent. I penso, si tinguéssim el gos que tenen a casa que estimen tant, no deixarien que els hi fes això. Pues, jo què sé, és molt trist. I em sembla pues, que està molt bé que es reclami això perquè no està bé tractar els animals d'aquesta manera. Igualtat Animal i Ecoanimal no s'oposen a l'avanç científic, ni a que la societat progressi i descobreixi formes efectives de combatre les malalties que patim. No obstant això, creuen que aquest avanç pot i ha de produir-se buscant mètodes alternatius a l'experimentació en animals, ja que els altres animals, igual que nosaltres, no volen morir i desitgen viure les seves vides en llibertat. Nosaltres, amb aquesta marxa, el que volem reivindicar és una ciència sense víctimes. Nosaltres no ens oposem pas a l'avanç científic, el que volem és que la ciència avanci d'una manera ètica i que no sigui a costa del patiment, de la tortura i de la mort d'animals que, com sabem, comparteixen amb nosaltres la capacitat de sentir i de patir, que comparteixen amb nosaltres un sistema nerviós central i, per tant, tenen interessos a la seva pròpia vida. Hem de pensar que els animals dins dels laboratoris d'experimentació pateixen els horrors més inimaginables possibles, animals que són congelats vius, que són cremats vius, que se'ls deixa tetraplègics, quadraplègics, que se li inoculen malalties, que se'ls fa ingerir productes tòxics o se'ls llença en àcids. El maltractament animal és maltractament animal, sigui en nom de la religió, de la tradició o de la ciència. Per això nosaltres el que volem és que la societat es qüestioni aquesta pràctica que suposa la mort d'un milió i mig d'animals només a l'Estat espanyol, una xifra que no està comptant els animals invertebrats i que faria que aquesta xifra augmentaria. Segons dades del Ministeri de Medi Ambient, durant l'any 2010 van morir gairebé un milió i mig d'animals en laboratoris d'investigació, xifra que no reflecteix el nombre real de les seves víctimes, ja que en l'informe del Ministeri no s'inclou els animals que moren als centres de cria, ni els animals descartats, ni tampoc els animals invertebrats, que també són capaços de sentir i tenen interessos propis. Igualtat Animal i Ecoanimal van agrair l'esforç a totes les persones que van participar en la marxa, a les que van dedicar el seu temps a l'organització, preparació de menjar i desplaçaments,
i a l'ojúria vegana per les cookies que van repartir entre els activistes. El mateix dia, a Montichiari, Brescia, una manifestació contra la vivisecció es va convertir en un esdeveniment històric per al moviment dels drets dels animals quan desenes d'activistes van accedir a l'interior del centre de cria d'animals per experimentació Green Hill per a rescatar a uns 30 gossos que anaven a ser utilitzats en experiments. Desenes d'ells van ser rescatats malgrat que després d'unes hores la policia va tancar la sortida del poble i va començar a detenir els activistes, arribant a capturar de nou a 7 o 8 gossos rescatats. Després de detenir a 11 persones que van ser arrestades a la presó de Verziano, els activistes van ser alliberats i s'ha iniciat una campanya tant per al tancament de Green Hill com per la llibertat sense càrrecs dels rescatadors. Anonymous va portar el seu punt de vista hackejant la web d'un proveïdor de Green Hill, mostrant que cada vegada més la població informada està en contra de la vivisecció.